Ostres, quin desastre! Se m'ha escapat de les mans! Ai! Així, segur que no ho noten. Ja torna a fallar la merda de ràdio de la Mayuko. Inclinació de 45 graus! Potser m'ho he imaginat. Els banys de la nau nodrissa, la trobada i el cel ennuvolat. Tancat. Ai, em sap greu de debò, Mayuko, haver-te fet venir a treballar tota la tarda. No, els diumenges no tinc classe a l'acadèmia. Però, tot i així, quina feinada que hem tingut. Però la culpa la tens tu, pare. I hauríem de tenir més gent treballant al restaurant. Cartier, cuina occidental, digui? Sí? Sí? Què? Que vol 15 menús del dia i 10 menús de carn de porc amb miso? Tants en vol? Sí, esclar que els hi podem preparar. Els hi portarem d'aquí un moment. Hauries de pensar-t'ho abans de comprometre't. Però, Chie, gairebé mai no ens fan encàrrecs tan grans com aquest. Com volies que els hi digués que no a aquesta gent? I per culpa d'això, la Mayuko i jo hem anat com boges tota la tarda traient el fetge per la boca. Sí, moltíssimes gràcies, Mayuko, per venir-nos a ajudar. Et prometo que aquest mes faré tot el que pugui per pagar-te els diners que et dec. Això no cal dir-ho, pare. Truques a la Mayuko fora del seu horari de feina i la fas treballar com una esclava només perquè et convé a tu. Tens raó. Esclar que tinc raó. Bona tarda! Perdoni, però és que el restaurant encara no és obert. Ostres! Sí que hi ets. Chiaki! T'he anat a buscar els banys a Nohana i m'han dit que eres aquí treballant. Ostres, és una amiga teva, Mayuko? Va, seu. Pare, 2 cafès amb gel. Convida a la casa, esclar. Sí? Em sap greu. Que vagi de gust. Escolta, fa temps que hi ha una cosa que et vull preguntar, Mayuko. Sí? Que surts amb algun noi, tu? No surto amb ningú. Aquell de la gorra que l'altre dia va venir amb nosaltres a inspeccionar els banys nous que havíem fet, vols dir que no és el teu nòvio, Mayuko? De la gorra? En Genzo. No, és un amic del poble de quan érem petits. No som pas nòvios, ell i jo. No, doncs... Escolta això. Una trobada? Sí, amb una colla d'amigues estudiantes hem format un grup. Serà un club de noies universitàries. De les despeses se n'encarreguen elles. Que sona bé? O sigui que això que en dius una trobada deu ser... Una festa per fer gresca. I què feu per fer gresca? Xie, dona. És que ho pregunta tot, aquesta nena. Deu ser divertida aquesta festa. Ei, oi que vindràs, Mayuko?
És que a mi aquestes festes no m'agraden gaire. Però per què no, Mayuko? Si sempre estàs treballant i no tens temps ni diners per divertir-te. Per què no hi vas i mires de casar 2 o 3 nòvios ben rics? Què diu, Chi? Els nens no s'hi fiquen en aquestes coses dels grans. Ai... Demà passat és dimarts i no tenim classes a l'acadèmia. Què hi dius? Demà passat? Com que sempre tens tanta feina, mai tens temps de conèixer ningú. D'aquesta manera mai no arribaràs a tenir nòvio. És una llàstima, això. Un nòvio, dius? I si no, vens a xerrar i a divertir-te una mica i et distrauràs. Va, Mayuko, vine. Bé, potser sí. Doncs està decidit, oi? D'acord, sí. Bona tarda. Que d'hora que venen avui? Sí, avui hem tancat d'hora. Per un dia... Que bé, serem els primers. Un de gran i una nena. Moltes Pare, gràcies. has pensat agafar el xampú, oi? Ai, me l'he deixat. Un altre cop? Té, ja et deixo el meu, però t'has de rentar els cabells ben nets, eh? Sí, gràcies, Chia. Mira de no gastar-me'l tot, eh? Quan hagis acabat, passa-me'l. Sí, sí. Sí, una trobada? I li has dit que hi aniries? Sí, em sembla que sí que li he dit. Què vols dir, em sembla que sí? Sembla com si no estiguessis decidida. Sí, tens raó. Oh, sona divertit. Potser que em disfressi i em faci passar per una joveneta. Ben arregladeta, amb uns quants retocs, esclar. Potser encara els enredaria. Tu potser sí, tu els enredaries que Tommy. Què vols dir, potser? Va, estic segura que vosaltres us endureu tots els nois. Uns estudiants universitaris encara no s'han separat de les faldilles de la mare. Aquesta vegada em sembla que no vinc. No vens? Però aquesta trobada és perfecta per distreure't una mica. De tant en tant convé sortir a divertir-se. Sí, però és que jo no hi he anat mai a una festa d'aquestes amb nois. Que no tens ganes d'anar-hi? Sí, m'agradaria saber com són aquestes festes i tinc curiositat per anar-hi, però... Mayuko, dona, ja convé que facis coses típiques d'una noia de la teva edat. Si les úniques persones amb qui et relaciones som els dels Bangen Ohana, acabaràs comportant-te com una vella, encara que no ho siguis. Sí, és veritat. Va, només és una trobada. No hi donis tanta importància. De tant en tant va molt bé alliberar-se. Sí, tens raó. Què és aquesta trobada que dieu? Es pot saber què fas? Què s'hi fan aquestes trobades menjar? A tu no t'importa què s'hi fa. Ja m'ho pensava que hi hauria menjar. Vols anar a fartar-te sense dir-me'n res a mi? No és veritat. Però, escolta, com és que has saltat des de la teulada, tu? És que estic construint un ovni nou a dalt de la teulada. I per què a la teulada? Ja m'estranyava que hi hagués tants trastos vells a la meva habitació. Era perquè volies fer un Vigila que no altre tornis a fer un forat a la teulada, Nia? Això d'aquesta trobada és per conèixer nois més grans i atipar-se com unes lladres? No és gens com ho pintes, tu. Però això també és veritat. Si fos tardor o hivern em podria posar aquest jersei, però amb la calor que fa no puc pas. Que no hi pots anar amb la roba vella que portes? Total, només hi vas per afartar-te. Que no t'he dit que no es tracta d'això? M'he de vestir bé per no morir-me de vergonya si algun d'aquells nois ve a parlar amb mi. Ai, quines complicacions. Com que ets tu, et puc deixar algun dels meus tresors per anar a la trobada. Quins tresors tens, tu? Tatxan, una jaqueta extraterrestre que vaig trobar a les barraques del cràter. Que bé, et queda perfecte. Ni boja em posaria això. Doncs aquest llibre de rabiosa actualitat, acudits dels Estats Units. A veure... Ei, Bob, t'explicaré un acudit molt graciós. La nit Són del acudits casament, la dona li diuen boníssims! Bill Amb això et convertiràs en el centre de la trobada, Mayuko! Et penses que explicaré aquests acudits passats de moda? D'acord, jo només te'ls donava per si et podien servir. Em vols deixar tranquil·la? Molt bé, me'n vaig acabar de fer l'ovni. No el facis a la teulada, entesos? Si tornes a foradar el sostre, aquesta nit et quedes sense sopar. Bé, em puc posar qualsevol cosa. No hi he de donar tanta importància.
Oi que agafaràs menjar d'amagat i m'emportaràs perquè jo també m'atipi una mica? Bon dia, senyors! Bon dia! Què vols que em